Montjuïc, 15 d'octubre de 1940. El venen a buscar, obren la porta de ferro i la humitat li besa la cara com un petó de comiat. Fa fred, però dins vostre hi crema la flama, una flama que cap vent podria apagar. La flama d'un poble, d'uns ideals, d'una dignitat més forta que la por. Entre pedres sumides i murs en silenci, la nit s'arrossega lenta, com si el món s'hagués aturat. Camineu dret, fent com un roure, sabent que l'amor no pot amb la veritat. Els botxins no gosen alçar els ulls, vos president, els mireu amb compassió, amb humanitat, com qui sap que fins i tot ells són presoners d'un temps de foscor. No voleu veure els ulls, voleu mirar de cara a la mort, amb la força intacta, amb la dignitat sencera, amb els peus nus sobre la terra humida de Catalunya. Alceu la veu clara, serena, immensa per Catalunya, la Catalunya. Barberà del Vallès, octubre de 2025. Estimat president Companys, el temps no us ha esborrat. Catalunya encara lluita, encara busca la justícia, encara resisteix. Ens vau ensenyar que estimar el país és estimar la gent, que la pàtria és dignitat compartida. I avui, davant la vostra memòria, us fem una promesa. Seguirem treballant, seguirem lluitant, seguirem creient, fins a una Catalunya lliure, justa i fraterna. Vos vau morir dempeus